de la ruta d'avui és el mercat. El mercat, ja que he dit que no sempre ha estat així, antigament el mercat es feia a la plaça Major i no hi havia edifici, era com el mercat de la Mar, que eren les paradetes i abans. A finals del segle XIX i principis del segle XX, les grans ciutats com Barcelona, València i els pobles més importants comencen a fer edificis per a fer els seus mercats. I apareixen el Mercat del Bord de Barcelona, el Mercat Central de València, el Mercat de Colón de València, i Nules no va quedar darrere. El 1934, 2 anys antes de que començara la guerra, l'arquitecte Costa fa aquests mercats, que juntament amb l'Escorxador, el Mataderos, són els 2 edificis d'arquitectura civil més importants que es queden de l'època. Este mercat té la importància de que fins ara que estan rehabilitant-lo ha mantès tots els elements originals, totes les parades, els taulellers, les reixes, els vidres, les teulades, era tot original de l'època. Però com esteu veient, està en procés de rehabilitació. El tema de les rehabilitacions és un tema molt delicat, perquè suposa fer una obra en el patrimoni del poble. I és un problema això, perquè una mala rehabilitació o una mala restauració pot fer que perdem per a sempre part del nostre patrimoni. Si recordeu un poc de la capella, hem parlat de mossèn Trinitari, que per un costat va fer molt bé quan va restaurar la capella, quan va caure el llamp, però per un altre també el recordem perquè se va carregar la capella antiga de la Soledat per fer l'escaleta. Vull dir que tot el que fem en el nostre patrimoni queda reflexat en la seva història i se sap. En quant a rehabilitació i restauració sona molt paregut, però no és el mateix. Una restauració suposa agarrar un bé artístic o cultural que ha patit algun dany i s'arregla aquest dany, sense intentar canviar-lo. Una rehabilitació és distinta. Una rehabilitació el que vol fer és agarrar un bé i o bé canviar-lo per actualitzar la seva funció, com pugui ser, per exemple, l'estació del nord de València, que sempre ha sigut una estació però no sempre ha sigut com ara. El que han fet és anar adaptant el hall a les necessitats, però mantenint l'edifici el millor possible. O bé, l'altra opció és canviar-li la funció, que és el que ha passat en els museus de Nules, que els dos eren una església i una capella i ara són museus, o els juzgats, que primer va ser ajuntament, després van passar a ser juzgats i ara tornaran a ser ajuntament. En quant al tema de restauracions i rehabilitacions, ja per acabar la visita, vull demanar-vos, per favor, que si algun dia sou vosaltres qui decidiu, qui teniu la potestat de dir en este bé cultural hi ha que restaurar-lo, rehabilitar-lo, per favor, informeu-se molt bé abans de tocar-lo, perquè podem perdre un patrimoni per a sempre. És molt important informar-se i saber el que estem fent. Què passa? Que la majoria jo crec que no anem a estar en aquest cas, però sí que estem en el cas d'exigir a les persones responsables que ens representen, exigir-los que mantinguen el nostre patrimoni, perquè és el legat que arriba als descendents i també el que atrau gent al poble. De fet, jo sempre dic una tonteria, però crec que és certa. La gent no va a Roma pels pisos nous que han fet en Roma, va pel Coliseu, va per les esglésies antigues, va pel patrimoni que ens ha de mantindre. És important que el poc que queda ho mantinguem. Finalment, volem tornar a agrair a Festes Alternatives Nules que donen aquesta oportunitat. Esperem que una altra volta, un altre any, unes altres festes, puguem repetir-la, que hagi passat un ratet bo i que ens veiem pronte. Gràcies.